passegem, no? Sí, seqüència número 11. Què fas encara despert? Però això no has entrat com borratxo, fes borratxo. Sí. Això no és borratxo, això és un retrasat. Has de fer... Ai, que no m'ha... No t'aguanten les cames. Però tu entres aquí... Comencem. Vinga. Ara mira jo com ho faig. Si jo fes el teu paper, la gent es tornaria boja per veure'm. Papa, què fas, papa? Res, amb el diari. Tu d'on vens, ara? El pare de la Sílvia m'ha ofert una feina fantàstica i ho estava celebrant. Content? I tu? Estàs content? Estic molt content. Estic molt cansat i tu també. Anem a dormir. Demà serà un altre dia. Què fas? Mira, em distreia llegint el diari. Com vens? És que el pare de la Sílvia m'ha ofert una feina collonuda. Que cabron. I ho estàvem celebrant. Estàs content? I tu? Estàs content? Molt content. Estic molt cansat, tu també estàs cansat, per més que ens anem a dormir, saps? I demà serà un altre dia. No has fet res del que t'he dit, eh? I tu t'has lluit, xaval? No has fet res. Molt bé. Què t'he dit? Què t'he dit? De borratxo. Tu et consideres un gran actor? Home, ho soc. Jo estic perfecte. En canvi, tu has entrat i no has fet res. Jo a vegades et miro i dic... Sí que m'admires. I penso, de què riu la gent? La gent els agrada moltíssim perquè sóc natural. Si la gent m'ho diu, natural. vostè sí que és natural. I faig riure a tothom. A tothom. Ho veus? I a tu també.